La cartoixa d'Escaladei és important per diverses raons. Una d'elles perquè és la primera de les cartoixes que es fa a la península Ibèrica i, com a conseqüència d'això, és la mare de la resta de les cartoixes. Les terres del Priorat doncs, donen el seu nom a que eren les terres del prior de la cartoixa, una cosa tan simple i senzilla com aquesta. Una cartoixa és un monestir on viuen uns monjos que, a diferència dels altres tipus de monjos, són ermitans que viuen en comunitat. Viuen la seva soledat i el seu silenci durant tota la seva vida, tancats en unes cel·les, i només van a l'església durant 3 cops al dia. Estem a la cel·la d'un monjo d'Escaladei i concretament a la sala de l'Ave Maria, que és el lloc on el monjo, quan arriba de fora, fa una pregària a la Mare de Déu. A partir d'aquí, des d'aquesta sala, es distribueix les diferents estances de la cel·la. La cartoixa reflexa el modus de vida cartoixa del monjo, o sigui, la seva cel·la és austera, tot que sembli gran als ulls de l'home d'avui dia, però és el mínim necessari per viure. Si penses que estàs 50 o 60 anys de la teva vida tancat en una cel·la d'aquesta, que només surts un dia a la setmana a donar un passeig d'una horeta, horeta i mitja. El primer que notem una cartoixa és la grandiositat. O sigui, ara la veiem en ruïnes, però hem de pensar que aquesta cartoixa tenia 300 metres de llarg per 100, com si fossin 3 illes de Barcelona. No? Evidentment que hi ha una relació molt forta entre la vinya i els cartoixans. El vi que tenim ara actual del Priorat no deixa de ser una herència dels primers cartoixans que van venir, que van portar de França. La gent pregunta, diuen, per què un cartoixà es tanca? Dius, bueno, és molt simple, és un sacrifici pels demés. La seva vida anònima, austera, en pobresa absoluta, doncs la fan com una mena de pregària directa a Déu per als altres.